Batejo aquesta nau amb el nom de Titanic. Que Déu beneeixi el vaixell i totes les persones que hi navegaran. L'última nit del Titanic. Els productors agraeixen la col·laboració del capità Grattich, oficial de l'Orde de l'Imperi Britànic, excomodor de la línia Cunard, del capità de fragata Vauxhall, que era quart oficial del Titanic, i de molts supervivents que han recordat les seves experiències personals. Escolta això, Sílvia. El nou transatlàntic Titanic de la línia White Star és la nau més gran del món. A més de les seves grans dimensions, el luxós mobiliari fa que el Titanic s'hagi convertit en el millor vaixell de vapor d'arreu del món. Amb el subministrament de sabó, vinòlia, Otto per als passatgers de primera classe, el Titanic també encapçala l'oferta de més alt nivell pel que fa als lavabos de luxe i a la comoditat. A veure... Això és pels passatgers de primera. Els altres no renten, esclar. Perdoni, senyor, però què és estranger? Què? O és que és un radical, potser? Li dic perquè trobem que els seus comentaris de menyspreu són de molt mal gust. Per què? Si vol fer escarafalls dels èxits del seu país, faci-ho en privat. Tot anglès està orgullós del Titanic. Jo crec que sí. El meu marit segur que hi està d'acord. Navegarà amb el Titanic com a segon oficial. Li demano disculpes. Ha estat un malentès per descomptat. Per descomptat, no està gens bé riure's del sabó. Ha estat el suggeriment de crítica. De l'anunci, senyor, no pas de la nau. Té raó. Deu embarcar a Liverpool, oi? No, a Belfast. Llavors anem a Southampton. Quina enveja que em fa. Els diaris diuen que és ben bé una ciutat flotant. Un símbol del progrés, la victòria de l'home sobre la natura i els elements. 800 caixes de nous, sí. Titanic. 3.000 dotzenes d'ous, Titanic. Sí. Tot és pel Titanic. Tot pel Titanic. 250 pots... 4.000 lliures de mantega i 2.000 lliures de melmelada de pruna. La vedella ja se la poden endur. La resta ens ho quedarem quan ho hàgim examinat. Adéu. La llista definitiva de passatgers del Titanic. Quants n'hi ha de primera? 332, 276 de segona i 708 de coberta. El total amb la tripulació? 2.208, senyor. Més de la meitat dels de coberta embarquen a Cherbourg i a Queenstown. Ja ho tenim tot. Els 8 baguls del vestuari i 10 maletes. En total, 18 peces. Ja estan a punt.
Tot a punt, senyor. Gràcies. A reveure, senyor. Que tinguin un viatge ben agradable. Gràcies, moltes gràcies. Segur que tens prou escalfor? Sí, gràcies. Endavant, Perkins. Estigueu preparades, que ja s'acosten. Demostrem a Sir Richard i a la senyora que els respectem molt. Qui són? Les filles dels treballadors. Es volen assegurar que tindran el gall d'Inti per Nadal. Adéu, reina, adéu. No pateixis, Sobretot penso escriure més. Ja ens va bé. Li enviarem un telegrama des del vaixell del viatge. A reveure. Adéu, adéu. Adéu, que tingueu un bon viatge. Adéu, Adéu. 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 Bé, que Déu t'empari, Kate. Gràcies, pare. Tots tornareu quan hàgiu fet fortuna. Segur que sí, pare. Què en farà del carro i cavall? Els vendré a Queenstown just abans d'embarcar. Miri de treure'n un bon preu. Són molt vius a Queenstown. No pateixi, pare. Ja sé el que en faig. Animi, senyora Farrell. El seu marit ha pres una bona decisió. Vol que l'ajudi a pujar? Gràcies. És molt amable, gràcies. Espereu-me! Creus que t'ascendiran a primer oficial després d'aquest viatge? Això depèn de si el vell White continua en actiu. Al Majestic bé eres primer oficial. Ah, però allò era temporal. I no et fa res? No. El que s'ha endut la gran decepció és en Bill Murdoch. És un paio molt ambiciós. Igual que tu. Prou que ho saps. M'estimo més ser segon al Titanic que primer o capità de qualsevol altre. El que compta és l'honor de servir la companyia, els calés a pastar. Parla bé. Què vols que et porti de Nova York? Res que no puguis comprar més barat que aquí. Ah, ja ho tinc. Lligacames. Lligacames de seda adornades amb farbalans. A Broadway hi ha una botiga que n'és plena. Les porten de París. N'hi ha de color blau, rosa, escarlata... Què passa? Que no t'imagino comprar lligacames adornades amb farbalans. Jo no t'imagino portant lligacames. Oh, la. Au, Bertie, que ja es fa tard i has d'anar al port. Bon dia, capità. Bon dia, pilot. Ja està arreglat el timó de la sala de Sí, senyor, sí. Gràcies. A Nova York segur que també ens faran una senyora rebuda. Serà tot un orgull per vostè, senyor president. I per vostè, Andrews. Vostè n'és el constructor. És el que s'ha d'endur tots els mèrits. Jo només sóc el noi dels encàrrecs. Està previst que arribem, crec que dimecres al matí. O potser abans i tot. Suposo que no tenim pressa, oi? No, gens ni mica. Hem d'esperar que se sentin els motors. Sí, en tot cas, això és cosa del capità. Jo sóc un passatger com qualsevol altre. Senyor Murdoch, Escolti, Andrew. organitzi el personal i avisi'm quan treguin la passarel·la. Sí, senyor.
roc. És impressionant. De fet, ara el mar està com una bassa d'oli. Però vostè sap perfectament, capità, que molts altres vaixells es bellugarien igualment amb aquesta mar. En això li dono la raó, tal com ha dit vostè, clavat com un roc. Ah, això deu haver estat algú que ha mogut la taula. Perdoni. Sí. Que hi ha més sucre. Sí. Què passa? Més avisos d'icebergs d'altres naus. Un de l'Amèrica i un altre del Bàltic. Al sud del Cap Reis. No s'havia vist mai un bloc de glaç tant cap al sud. Ha estat suau l'hivern a l'Àrtic. El glaç deu estar baixant pel corrent de Labrador. Els nostres passatgers no tenen cap pressa. Si no, no estarien amb nosaltres. Missatges pel capità. Molt bé, Espart. Que el rebi ara mateix. I tant. Perdoni, senyor, de telegrafia. Gràcies. Dispensi. Avisos d'icebergs d'altres naus. Amb permís. És seriós? Home, haurem d'estar a la guait. Ho sents? És el Titanic. Què diuen? Felicitats, Joe i Hattie. Fins dimecres, de la mina i en Bill. Coses privades. La quantitat de diners que du aquest vaixell. Hi ha hagut moviment tot el dia. Glaç flotant. Fes una compra de 200.000 rands al preu del mercat de dilluns a primera hora. S'està gastant una fortuna, aquest. Què? Qui tenim per aquí? El Titanic, el viatge inaugural, s'acosten a Cap Reis. Són gaire lluny? No ho sé. El senyal és força bo. A unes 50 milles, potser. Envio un missatge general. Del vaixell Californian. Hi ha icebergs. Ładnie śpiewa, prawda? Siedź spokojnie. Molt bé, ja n'hi ha prou. Ara una cosa més animada. Va, Aloysius, toca'ns una xica. Què vols ballar? Zupam mówi? Ballar? Ci może satańczyć. Wy nie stańczyć Au, va, que només és un ball. Vinga, vinga. Va, som-hi.
Sir Richard. Bona nit. En Johnny de Leadville l'anomenen i era de bon tros el millor buscador d'or de tot l'estat de Colorado. M'hi vaig casar quan tenia 15 anys. 15? I ell no tenia ni un clau. Però al cap de 3 mesos va tenir un cop de sort i ens van fer milionaris. Saben què va fer? Què? Em va fer una casa. I va fer col·locar dòlars de plata amb ciment als terres de totes les habitacions. Li devia costar un ronyó d'acollir-los. Hola, bona nit. Hola, Kemish. Hi ha cap avaria? Cap ni una. Aquesta nau és una meravella. Gràcies, Heska. A veure. He enviat tot el que he pogut, però cada vegada en tinc més per enviar. Ja n'arriben més. Bona nit. Tingui, senyor Phillips. A alta mar des del Titanic. Et trobo a faltar. Mare meva. I per Cap Reis, què? Com va? Hi ha moviment, però va força bé. Hi ha hagut un avís d'icebergs del Californian. L'he dut al pont. Ben fet. Ja veig que estarem entretinguts. Endavant. Més encara? Uns quants. Deixi'ls a la taula. Hi ha complicacions? No, cap. Bona nit. Bona nit. Continuï amb el mateix rumb. Sí, senyor. Em volia veure? Sí, Chippy, està baixant la temperatura. S'hauria de vigilar que no es congelessin els dipòsits d'aigua. Entesos. Gràcies. Ja comença a glaçar. Vols dir que no tens fred? Anem cap dins. De fet, no hi podem ser aquí, que això és primera classe. Ja se la poden quedar amb el fred que fa. Anem. Bona nit, senyor Lightoller. Bona nit, capità. Hi ha més informes d'iceberg? No, senyor. I la temperatura? Gairebé arribem a 0 graus i va baixant. D'aquí una hora serem al corrent del Labrador. De moment sembla força serenat. Si trobem boira baixa, haurem d'alentir la marxa. Si no ho veu clar, avisi. Sí, senyor. Senyor Moody? Senyor? Digui als vigies que estiguin alerta per possibles blocs de glaç. Ens en podríem trobar. Miri de ser ben clar. Sí, senyor. I que n'informin el canvi de guàrdia. Entesos.
Les a proa, senyor! Entesos! Aturin els motors. Aturin els motors. Aturin els motors. Són blocs de glas, senyor Groves. No tinc cap intenció de travessar-los sense llum de dia. Vol que n'informem? Sí, amb les coordenades. D'acord. Evans, quins altres vaixells hi ha a prop? Només el Titanic. Digui'ls que ens hem aturat per culpa del glaç. El senyor Groves li dirà les nostres coordenades. Va bé. Ordres del pont. Estigueu alerta per possibles blocs de glaç. Molt bé. Escolta, tu, no t'acabis tota la xocolata desfeta. He dit en Chippy que vigilés els dipòsits. I els vigies que estiguessin alerta pel glaç. Ja no hi ha res més. Vaig a fer la ronda. Gràcies, Slade. De res, no es mereixen. Bona nit. És vostè. Hola, Blake. Deixa'm... Oi que em portarà l'abric a la cabina, sisplau? I tant. Gràcies. Aleshores hem vist brandy pels senyors i vi blanc per les senyores. És això, senyor? Això mateix. Aleshores és veritat, això que demà intentaran posar-lo a velocitat màxima? És el que he sentit que deia un dels oficials. No li puc assegurar, naturalment. Aquest que ve per aquí sí que ens ho dirà. Ei, tinent! Senyors? Bona nit, senyores. No vol una copeta? Ara no, gràcies. Estic de servei. Volíem fer apostes sobre la velocitat màxima del Titanic. Diuen que demà el capità potser intentarà posar-li. És veritat? És possible. Una altra cosa. Vostè a quina velocitat creu que podria arribar? Ui, això no és fàcil, li hauria de dir. Per què no? Home, perquè aleshores vostè apostaria sobre segur. Segur que no vol prendre una copa? Més tard, si no els fa res. Oi que em dispensen? Escolti, estem buscant els nostres compartiments. Aquí no hi poden ser, això és segona. Doncs, perdoni, és que no ho sabíem. És cap al fons, a l'esquerra. Bona nit, tinent. Bona nit. Va tot bé? I tant. Bé. Vol prendre res? No, gràcies. Està guanyant gaire? Perdoni? Ja sap a qui em refereixo. Sí, Déu-n'hi-do. Aquest el tinc ben calat. També anava amb el Majestic. Es fa dir Rogers. Coi, abans es deia Yates. S'ho poden permetre? Són gent benestant. Demà, si veu el moment, miri d'insinuar-los qui tenen davant. No vull que hi hagi cap queixa. D'acord, senyor. No ens convé gens ni mica agafar mala reputació. Bona nit. Bona nit. He dit que ho veig. Color. Et porto les nostres coordenades. El missatge te l'ha donat el capità, oi? Sí, sí. Què passa? Què diu? Que no el molestem. Ja torna a parlar amb Cap Reis. Què hi envia, Cap Reis? Missatges personals. Un peix gros que vol que el seu vagó de tren privat l'esperi a Nova York. On anirem a parar? En fi, jo plego la paradeta i vaig a fer una becaina. Quan acabi el torn, m'agradaria escoltar una estona. Ja ho comences a dominar? De vegades pesco alguna cosa.
T'haurem de fer segon operador. A veure si així n'acabes aprenent. T'agafo la paraula. Hola, doctor. Hola, Light. Què, ha sortit de visita? A fer un favor a un pacient. Què és, joveneta i rossa? Que n'és de mal pensat. Endavant. Doctor, puc fer res per vostè? Deixar de treballar en el seu meravellós transatlàntic i prendre's una copa. Ja en tinc una aquí. La que s'ha de prendre és en prescripció mèdica. Passi. Què és tot això? Alguns fogons a la cuina no acaben d'anar a l'hora. Cal reformar la sala de lectura. Hi ha pocs cargols als penjadors de la sala d'estat. Llegint això, sembla que el seu vaixell es faci a biques. M'agrada fer les coses bé. Primer les persones i les coses després. A la seva salut, senyor Andrews. A la seva. Vinga, va, que es perboll. Tenim un vaixell gran a estribord. A quina distància? A unes 10 milles. Haurem de veure qui són, suposo. Engegui el fanal de senyals. Entesos. Què, heu vist res? Un iceberg, just aquí, al davant. Un iceberg just aquí al davant. Tot estribord. Tot estribord. Enrere tota. Enrere tota. Tanqui les comportes. De seguida, senyor. Estem mirant tot estribord.
capdalt! De pressa! De pressa! Tothom capdalt! Va, tots cap amunt! Què passa? Un iceberg. Hem virat a estribord i hem fet marxa enrere, però era massa prop. Aturin motors. Motors. Se m'ha vessat tota la copa. Escolti! I tant que l'he vist, era enorme. Déu meu, senyor. Ara ja no es veu. Segur que hi hem passat fregat. Què el sembla, Quin record! D'on ho ha tret, això? És de l'iceberg, tota la coberta n'és plena. Fas que el favor de portar-me un whisky amb aigua. Hem embarrancat, us ho dic jo. Hem embarrancat a Terranova, això és el que ha passat. Però què dius, home? Què Voleu vols saber? callar tots plegats? Tanqueu els reguladors i apagueu els focs. Que et dic que hem perdut una paleta de la turbina. El Majestic va passar el mateix. Va. Ens n'haurem de tornar a Belfast, si no, espera't. Ja hem engegat les bombes! Que baixin uns quants homes a apagar les calderes! Que no ho sentiu? Vinga, baixeu, que aquí hi ha feina. Vinga, va, avall, que s'ha girat feina. Per postres, avui és el meu aniversari. Ah, sí? Si a coberta diu que no es veu res, me'n torno a dormir. Bona nit. Què ha passat? Res, d'aquí una estona tornarem a engegar. Sí? Per què hem parat? Hi ha complicacions. El capital vol el pont de comandament. Ara? Si és tan amable. Entra molt de pressa l'aigua. Hi ha un compartiment que ja és ple. Però que no van les bombes. I tant. Gràcies, Carpenter. A la sala de màquines en falten, les hi estan portant. Déu meu, això sí que ha estat mala sort. Ja ho crec. Creu que poden ser gaire greus, els desperfectes? Em sembla que sí. Dispensi'm. Quant temps creu que ens pot fer perdre, això? No li Un iceberg. Diria que els danys són greus. Voldria que s'ho mirés vostè. D'acord. Baixaré a mirar-ho. Déu meu, senyor! Som-hi! Sí! No. Si hem de fer un partit, fem-lo com Déu mana. Vosaltres veniu cap aquí. Vosaltres cap allà. Escampeu-vos, escampeu-vos. Va, comencem, nois! Sí, senyor, quina jugada. Escolta, per què no baixem a jugar? Però si són tots passatgers de tercera. Vol veure alguna altra cosa? No. Faci pujar aquests homes de seguida que pugui. D'acord, senyor Andrews, els hi diré ara mateix. Què ho fa, que ens hem aturat? Es veu que han vist un iceberg. Suposo que ens hem aturat per no haver de trencar-lo. Què ha passat? Estem parats i han deixat anar vapor. No sé què deu haver passat. Penso que han trobat glaç. No podia dormir amb tot aquest enrenou. Vols que et doni un cop de mà? Ja han llestit tot això de cap reis. Però pots fer números si en tens ganes. M'aniré a vestir, doncs. Creus que haurem de fer mitja volta? Déu nos en guard. Si hem de tornar, no ens deixaran ni respirar. Aquesta és la situació. Hi ha aigua a la bodega de proa, a les bodegues número 1 i 2, a la bodega del correu i a les sales de caldera 5 i 6. Que vol dir que hi ha una esquerda de 300 peus de llarg des d'aquí fins aquí. I està submergida. Hi està d'acord? Sí. Què fem?
En aquesta sala de calderes hi ha bombes, però els primers 5 compartiments estan inundats. I quina és la solució? S'enfonsarà, capità. No es pot enfonsar. És insubmergible. No pot flotar. Miri, flotaria amb 3 dels primers 5 compartiments hermètics inundats. Fins i tot amb 4 d'inundats. Però amb tots 5 plens d'aigua... Sí, però... Aquestes mampares només arriben fins a la coberta E. El pes de l'aigua a la proa farà que es decanti endavant. I l'aigua del 5è compartiment hermètic passarà cap al 6è, la del 6è cap al 7è, i així successivament. És una qüestió matemàtica. Amb tots aquests danys és impossible que floti. Quant temps li dona? Ara estava mirant de calcular-ho. Segons el que he vist, han entrat 14 peus d'aigua en 10 minuts després de la col·lisió. No va gaire de pressa. Aguantarà 1 hora i mitja ben bona. Sí, 1 horeta i mitja. Hem d'evitar el pànic. Sí. S'ha de parlar amb serenor amb els passatgers. Esclar. Quants passatgers hi ha a bord? Uns 2.200. I els bots salvavides... Quants n'hi caben? 1.200. La normativa de la Marina Mercant no la devia preveure, aquesta situació. No ho creu? Els informo que la situació és molt compromesa. Hem d'estar preparats per abandonar la nau. El senyor Murdoch s'encarregarà dels passatgers. El senyor Lightoller s'encarregarà dels bots salvavides. Senyor Vauxhall, vostè vull que organitzi la tripulació. El senyor Moody ajudarà el senyor Lightoller. El senyor Wilde i el senyor Pittman es quedaran al pont. Vull que facin les coses amb calma i amb serenor. Hem d'evitar que s'estengui el pànic. Ja donaré l'ordre de quan han de pujar els bots, les dones i els nens. Vagin per feina. Capità, vol dir que no ha exagerat la situació? Em fa l'efecte que no. On és l'Andrews? És el primer a qui he consultat. El Titanic s'enfonsarà. No diguis rocades. De totes maneres, als bots no hi cap tothom. D'això ja en sóc conscient. Déu no vulgui que arribem a aquest punt. Bé, escolteu amb atenció. La nau ha sofert danys molt greus i el capità ha ordenat que arribem als bots. S'ha de fer amb rapidesa i... S'ha de fer amb rapidesa i amb eficàcia. S'ha d'evitar el pànic. Si manteniu la calma, els passatgers també ho faran. Ja sé que no els heu fet mai, aquests exercicis, però tots sou mariners i teniu un cervell. A veure si el feu servir. Vinga, Bossum, anem per feina. Sí, senyor. La nau ha patit danys molt greus. Demani ajuda per ràdio. Envio l'avís estàndard de socors? Sí, immediatament. I quan estigui en contacte amb la nau més propera, digui'ls que vinguin tan de pressa com puguin. Li ha quedat clar? Sí, senyor. La nostra posició. D'acord. Hi ha aquell vaixell de vapor d'allà. Sap quin és? No. Deuen estar envoltats de glaç. S'han aturat fa cosa de 20 minuts. He intentat contactar-hi amb el fanal, però no m'han contestat. Bé, em vaig al llit. Molt bé. Bona nit. Bona nit.
Hi ha hagut sort? A Frankfurt, que és a 150 milles. L'Olímpic diu que el Temple és més a prop. N'hi ha d'haver algun que sigui més a prop. Escolta, per què no mires de fer el nou codi? Potser no el podràs fer mai més. Endavant. Perdonin que els molesti, però són ordres del capità. Què ha passat? Es veu que hi ha complicacions al vaixell. S'han de posar roba d'abric, la jaqueta salvavides i han de pujar coberta. Què? Són mesures de seguretat, només. Amb el seu permís. Tothom amunt immediatament vestits i amb la jaqueta salvavides. Tothom amunt immediatament vestits i amb la jaqueta salvavides. Τι τρέχει, παιδί μου, τι συμβαίνει, γιατί μας σταματάς και μέσα στη El νύχτα que ha de fer és vestir-se i posar-se el salvavides de pressa, sabi? Xop, xop. Xop, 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 bona. Δεν καταλαβαίνω, Έγκλησε. Sortim d'aquí, de pressa! Li dic que es posi la jaqueta salvavides i que es vesteixi. Posis la jaqueta salvavides i calli d'una vegada! Vinga, va, que és per avui. Aneu per feina. No cal que plegueu les lones. Senyor Lightoller, permeti'm que insistir. Què hi du al sac? Va. Molt bé, deixi'l al bot. En aquest. Entesos. A tots els bots salvavides hi ha d'haver com a mínim 2 mariners. Ho diu la normativa. Tot es tindrà en compte. Faci el favor de baixar al saló. Aquestes manetes també s'han de carregar. Boda? Woda. Ludzie, woda u nas w kabinie. Janek, no popatrz, co się dzieje, no co za porządki. Amunt, que ens enfonsem! No em toquis els nassos. Tira. Us voleu llevar? Són ordres del capità. Vols apagar el llum i fotre el camp? Colla de brètols. Hostessa, Senyor, com és que no d'un salvavides posat? perquè la gent no es pensi que estic espantada. Val més que vegin que el porta. Posi-se'l. També li dic pel seu bé. Pugeu. Ja l'ajudo, senyora. Vine amb mi, Marco. Gràcies. De fet, n'hi ha per tirar el barret al foc. Tothom ho sap, que aquest vaixell no es pot enfonsar. Per fi han aparegut. Mira que era el primer dia que dormia bé des que vam sortir de Queenstown. Ja tindràs temps per dormir. A fora hi farà fred. On s'ha ficat en Pat? Aguanta'm la bossa. Anem cap dalt, de pressa. Diuen que de grans acaben sent com la mare. La gran és més ardent. No sé si m'entens. Ja ho crec, si t'entenc. No em vagis a veure cap aquesta vegada. Vols que surti amb la mare? Oh, doncs potser t'enduries una sorpresa. Me'n vaig cap allí i ja no m'aguanto. Que dormis bé. Igualment.
Acabo de rebre un avís de socors. Des d'on? Del Titanic, han topat amb un... Què és això, una broma de mal gust? Diuen que hi anem, s'estan enfonsant. El Titanic no sigui simple. És veritat. Vaig a dir-ho al capità. No hi ha res a la vista. Rellevi'm. D'acord. Capità! Capità! Què coi volen dir, aquests crits? Que no li han ensenyat a trucar abans d'entrar? Hem rebut un avís de socors del Titanic, s'està enfonsant. Em sap greu, no... Senyor Dean, fem mitja volta, rumb nord-oest. De seguida li donaré les coordenades. Sí, senyor. Veiem, Gotham. N'està segur que és el Titanic? Sí, senyor. Segur? Completament. Posi's en contacte. Demani'ls tota la informació i digui'ls que anem a tota màquina. Sí, senyor. Capità, ens hem posat en contacte amb el Carpathia. Havien sortit de Nova York en direcció est. Venen cap aquí. A quina distància estan? A 68 milles. Anant a tota màquina arribaran d'aquí a 4 hores. 4 hores. Sí, senyor. I aquella embarcació d'allà? Són a unes 10 milles. Es veu llum i tot. No han rebut resposta? No, senyor. Com és? Segur que l'hauríem sentit aquí mateix. Potser no poden fer el torn de 24 hores. O potser ni tan sols tenen telègraf. Molt bé, gràcies. Senyor Moody. Senyor? Digui al senyor Vauxhall que comenci a llançar bengales. Una cada 5 minuts, que ho faci des de vapor. Sí, senyor. Tots els bots a vapor estan preparats. Vol que els ompli? Sí. Faci pujar les dones i els nens i arrils. Sí, senyor. Ha semblat una bengala. Sí. No entenc per què coi deu llançar bengales un vaixell com aquest. Ens haurien de pensar. Va, la número 22. 1, 2... Vinga, senyora, pugi. Els nens ja els ajudaré jo. I el meu marit, que no puja? No, primer les dones i els nens. Va, reina, val més que pugi. En una barca tan petita no hi penso pujar sense el meu marit. Té tota la raó. Aquesta situació Escolti, és del senyora, tot no. ridícula. Ajudin-me a sortir. Facin el favor. Jo no la puc pas obligar a res. Va, senyora, sisplau. Oi que pujarà el bot salvavides, sisplau? Què vol, que agafi un refredat? No en tinc cap intenció. I vostè, que vol pujar? Gràcies. Aileen! Aileen! Què? Demà no et deixaran tornar a pujar sense el bitllet. No entenc per què no podem. Sisplau, jo només compleixo ordres. Les dones corren menys perill aquí que dins d'aquells bots. El capità té una opinió molt diferent. Escolti, un moment. No sé si se n'han adonat, vostès, però el vaixell s'ha començat a inclinar. No m'agrada gens. No, però no crec que correm cap perill. El Titanic és insubmergible, està clar. Va, correu! De pressa! Vinga, aneu per feina! No servirà de res. Pareu! Això no ho províem ni amb totes les bombes de Belfast. Potser no, però com més estona trigui a enfonsar-se, més vida salvarem. Vinga, no s'entretinguin. Perdó. Em sap greu, senyor Andrews. Tinc una feina per vostè. Que no pujava coberta. Ara hi vaig. Obri totes les cabines lliures, tregui els salvavides i les mantes i que els seus homes les reparteixin. Les mantes als bots. Entesos. Ho faré de seguida. Bé. Senyor Andrews. Vostè dirà. Li volia demanar una cosa. Tinc la dona i els 3 nens a bord. És greu la situació? No sóc dels que s'esveren. Ens queda poc més d'una hora. Potser una mica més si les mampares aguanten, però no gaire estona més. Porti la seva família als bots. Gràcies. Senyor Andrews,
Suposo que ens trobarem al mateix bot més tard. Sí, és possible. Per aquí, senyora. Va, sisplau, no s'entretinguin. Passin, passin. Em vols explicar què ha passat, Robert? Només sento que corredisses i sorolls per tot arreu. Sí, hi ha molt d'enrenou. Hem topat amb un iceberg i els danys són greus. Potser arribarem un dia més tard a Nova York. Només ens faltava això. I, per acabar-ho d'adobar, es veu que el capità vol complir les normes al peu de la lletra. Vol que totes les dones i els nens pugin als bots salvavides. Per l'amor de Déu. Van així les coses. M'estimaria més no despertar els nens. Creus que és necessari? Sí. Crec que hauríem de fer cas del que diu el capità. Molt bé, Robert. Hem de mirar d'abrigar-los molt bé. Les mantes ens les podem emportar. Jo agafaré en Tom i tu les nenes. Sí, d'acord. Tom! Vinga, va, Ganàpia, que ens hem de llevar. Em sap greu. Jennifer, Anem. em sap molt de greu, Amunt. us heu de llevar. Vinga! Vinga! Amunt, de pressa! Tothom fora! De pressa, que la mampara està a punt de caure! Has vist, mare? Mira. Pugin els bots, sisplau. Només és una mesura de seguretat. Doncs no me'l vull posar. És obligatori posar-se el salvavides. És que no m'agrada gens ni mica. Semblaria vagin que pujant encara els no bots ho van ni salvavides. provat, dona. Vagin Aquest any ho pujant, porta sisplau. tothom, això. És l'últim crit. Escolti, oi que m'esborrarà a l'hora de la perruqueria? Digui'ls que he sortit a navegar. No s'amoïni. Pugin els M'estimaria bots. més no haver-ho de portar. Va, senyores, vagin pujant els bots. Vol fer a favor de sisplau? Quina mania de tallar la gent. Deixi'm passar. Sisplau, senyores, facin un favor. Vull les meves joies. Les tinc en una caixa forta. Si no s'ho creu, miri's el comprovant. Si diuen que les dones i els nens ja estan pujant als bots salvavides. Per aquí no es pot passar. No hi han de fer res aquí els passatgers de tercera. Doncs cap on hem d'anar? Quan rebem l'ordre, obrirem la coberta de tercera. I qui les ha de donar, les ordres? Ja veig que ens hem d'espavilar. Hauré de tornar a tallar el vapor. Doncs ens haurem de desfer de part de la càrrega. Sí, entrada talli els ventiladors de les calderes. Entesos? D'acord. Com van les coses per dalt? Creu que ens en sortirem? Passi el que passi, hem de procurar que hi hagi llum. Quan sigui l'hora de retirar-se, ja els avisaré. Llavors tothom s'haurà d'espavilar. De fet, ho tenim força bé. Diuen que el Carpathia ve a tota màquina. Ja no pot trigar gaire a arribar. Ostres, confio que vagi tot bé. Si algú té ganes de resar, que ho comenci a fer. I els que no, si voleu un te... Doncs talli la calefacció, o el que faci falta. Vull tot el vapor que em pugui donar el vaixell. Sí, senyor. D'acord. Senyor Dean? Senyor? Vull tothom a coberta preparat per rebre supervivents. Rellevi'ls de totes les feines. Prepari els bots i arrils. Col·loqui llums al voltant de la nau. Abaixi totes les passarel·les i amarri un cap a cada passarel·la. Per les bragues, per poder pujar els ferits i sobretot que totes les escales estiguin avall. Ha quedat clar? Sí, senyor. D'acord. Fourier? Avisi el metge i el cap de personal. Que em vinguin a veure el pont immediatament. Sí, senyor. Aquí no hi pot pujar
pujar, que ens enfonsarem. En aquesta barca ja no hi cap ningú més. Que no veu que ens Per què no la enfonsarem? deixen pujar? És la meva mare. Va, deixin-la pujar. Deixin-la pujar. Potser sí que la deixin pujar. Sisplau. Tranquil·la, ocupi el meu lloc. Ai, moltes Joe, gràcies. agafa el timó. D'acord. Mama. Ja vinc. Ja estan a punt? Què passa? Que no era el seu vot? Jo no tinc res de mariner. En Joe també se'n sortirà. Les dames, primer. Vinga, avall! De pressa! Vinga, va, que és per avui! Va! Pareu! Però què és... Faci el favor de no ficar-s'hi, vostè. S'han de baixar aquests bots immediatament. Ja els estem fent baixar. Què vol, que s'ofegui tothom? Perquè això és el que passarà si volem córrer massa. I ara faci el favor de baixar. Continuïn arriant. D'això se'n sentirà a parlar quan arribem a Nova York. Però què passa, que estan secs? Ja n'han llançat 6 de bengales. Sí. Potser que n'informi el capità. Què passa? Aquell vaixell de vapor que està llançant bengales. Ja n'ha engegat 6. Potser vol avisar algú que hi ha icebergs. Parli amb el fanal de senyals. Entesos. El capità creu que potser avisa algú del perill de glaç. Doncs ho veig una mica estrany. Ho tornaré a provar amb el fanal. Sembla inclinat i tot. Això és l'angle. És un efecte òptic. Faci el favor, La senyora. meva amiga l'han posat a l'altra barca i voldríem anar juntes. Senyor, sisplau, faci el favor de... No entenc per què no hi puc anar. Encara hi queda molt espai en aquella barca. Ai. Deixi'm passar, sisplau, deixi'm passar. Me'n vull tornar al llit a dormir, pare. Ara te n'has d'anar a fer un vol amb barca. Primer ens diuen que pugem i després que ens hem d'esperar. Totes les barques són plenes. Doncs que mirin de posar-se d'acord. Em sap molt de greu. La falta de decisió és el pitjor. Té raó, senyor. Si diuen que no correm cap perill, com és que fan posar els salvavides? M'ho podria explicar? Miri, no tinc ganes de discutir. A mi m'han dit que s'han de posar els salvavides. Hem trobat una sortida, seguiu-me. On és en Pat? És aquí fora, tranquil. Ens estan fent senyals, però no entenc què ens volen dir. Podria ser un llum que fa pampallugues. Si tingués una pistola em sentiria. Vagin baixant. Va, de pressa. Vinga, vagin fins al final. Vagin baixant. Molt bé. L'aigua ha arribat a la coberta, No queda gaire temps. S'han acabat els miraments. Vinga, senyores, que és per avui. Vinga, de pressa. Gràcies. Va, afanyis. Vagin fins al fons. No em facin Va, entrar senyora, a la faci el barca. favor. M'estimo més morir-me, els ho juro. No hi he pujat mai en un d'aquests bots. Que no ho veu que cauré. No, Li farem pujar igualment, tant si vol com si no vol. Va, de pressa. Molt bé, Michael. És per aquí. Veniu. Vinga. Ei, on van?
Això només és per passatgers de segona. Ah, sí? De segona? Escolti, que només volem portar les senyores... Què volen, que em quedi sense feina? Sense dents es quedarà si no ens deixa passar. Deixi'm estar. Desgraciat. Ens hem d'afanyar abans que vagi a buscar algú. Escolti, per on s'hi va els bots salvavides? Per on t'agradi més, company, per on t'agradi més. Tots els camins porten a Roma. Va, anem, Pat. Sisplau. No, no hi vull pujar. Les dones i els nens. Loti, per l'amor de Déu, tingues una mica de coratge. Jo ja pujaré en una altra barca. Va, No hi vull dispeso per mi. pujar. No sé pas si podré. No hi podrem pas anar en cotxe, a Filadèlfia. Haurem d'agafar el tren. No et puc deixar aquí, Robert. En Henry no li farà res que arribem un dia tard, però 2 ja ho veuràs. No me'n penso anar, Robert. Estimada, em pensava que no t'hauria de demanar mai que m'obeïssis. Però ara m'hi veig obligat. És el costum, les dones i els nens van primer. Els que ens quedem no ens passarà res. N'estàs segur? És clar que sí. Vagin pujant, sisplau. Els nens també. Sigueu bones minyones i cuideu la mare. Sí. Un petó. Va, capdins. Amunt. A reveure, fill meu. Som-hi, noi. Gràcies. Vinga, ajudi'm a apartar una mica la gent. Enrere, tothom enrere, sisplau. Tothom enrere. Enrere, s'ha de riar el bot. Enrere! Vinga, tots alhora. Compte amb les mans. No les treguin de la barca. Gràcies. Digueu-li adéu. Adéu, adéu. Podríem mirar de seguir algú. Perquè ens facin fora? No, no, intentem-ho per aquí. Som-hi. Anem. Primera classe. Som-hi, Pat. Tant me fa, Mary. Això no m'agrada gens ni mica. Anem cap a cobert. Un moment. Ja els avisarem quan puguin pujar. Volem pujar ara. Va, la 18. Comencin a riar-lo. Un moment. Faci el favor. Si encara hi ha lloc de sobres. Sí, per les dones i els nens. Senyoreta Russell, que no havia pujat al bot salvavides? M'havia descuidat el porquet de la sort. Però...
Jo ja en tinc prou. Ja passarem comptes més tard. Sí, entesos. Potser havia quedat amb algú. O potser és que té raó. Jo no hi entenc gaire en vaixells, però començo a pensar que la cosa està negra. Aleshores, a què volen que juguem? A les famílies? Amb qui parla? Amb el Carpathia. Venen a 17 nusos. Seran aquí cap a les 3:30. Serà massa tard. Hi ha d'haver algú més a prop. Continuï. Sí. T'he portat el salvavides. Deixa'me'l per aquí. Però que no ens veuen. No, senyor. Abans hem vist un llum, però dubto que fossin senyals. Fourier Row? Senyor. Sap enviar i llegir morse? Sí, senyor. Doncs vull que no pari de dir-los som el Titanic, ens enfonsem, tinguin els bots preparats. Sí, senyor. Vaig ajudar a carregar bots. D'acord. Senyor Vauxhall. Senyor. Demani al senyor Wilde on guarden les armes i les municions. Potser ens faran falta. D'acord. Ja ho hem trobat. Vinga. Sisplau. Vinga, sisplau. No facis el Vinga, han de pujar. Vinga, sisplau. Compte! Agafeu-la fort! Vinga, timeu. Compte, compte! Amunt! Timeu. Amunt! Vinga, va! Tranquil·la, senyora, no es posi nerviosa. Vinga, senyores, que és per avui. Ja l'heu sentit. Vosaltres dues, pugeu. Tu també has de pujar. Moje disco idź. Mos exist. És ple, senyor Lou? Aquí encara queden més dones. Acompanyin-me. Vinga, de pressa. Va, senyores, que és per avui. Corre, marxeu. No s'entrebanquin. Al darrere hi ha molt lloc. Compte. Segur que una bossa no ens la deixaran emportar? No ens en podem emportar cap. I el meu vestit de núvia? Tot el que tenim és aquí. Ben bé tot no. Que només tenim un mariner. Per un bot d'aquests no n'hi ha prou. Ei, escoltin! Aturin la maniobra. Què passa? Escoltin! Que només tenim un mariner en aquest bot! Hi ha cap mariner per aquí? Ja hi veig jo, si volen. És mariner? He portat guions. Si es veu amb cor de baixar per la corda, endavant. Mariner! Senyor? Acosti la corda! Vinga, bona sort. Continuïn arriant.
les criatures cap als bots! Les dones i els nens, primer! Sisplau, Rachel, has de pujar al bot? Sí, senyora Strauss, hi ha de pujar. Sempre he estat al costat del meu marit. Per què l'hauria d'abandonar ara? Va, sigues raonable, sisplau. Fa molts anys que vivim junts, Isidor. Allà on vagis tu, aniré jo. Segur que no posaran cap pega perquè un senyor gran com el senyor Strauss pugi en un bot. Ho demanaré a l'oficial. No. No penso anar-me'n abans que els altres homes. Ens quedem. Anem, Rin. Té raó, aquesta senyora. Nosaltres també estarem junts. Ella és gran, tu ets jove. Vés-te'n, jo ja em sé cuidar sol. Jo també em sé. Compte, no s'entrebanqui. Pots pujar, que ja et toca. Un moment. Ell no, només les dones i els nens. Però què vol dir que ell no? Només té 13 anys. Molt bé, endavant. Cuida la teva mare. Tothom enrere, sisplau, tothom enrere! Això és absurd. A l'altre costat, els homes acompanyen les seves senyores. El que no entenc és per què ens fan estar tanta estona aquí. Vols dir que hi haurà lloc per tothom en aquestes barques? Oh, i tant que sí. Han dit que ens esperéssim aquí, però vols dir que no ho hauríem de preguntar? Jo em quedaria No et per aquí sembla que baix hem de- fins que ens avisin. No ho sé. Així no ens faran fer més coses. Senyor, on se suposa que hem d'anar nosaltres? Apagueu els cigarrets, que encara no ho sabeu les normes. Ara vaig a informar-ne al capità. Deixi'm passar. Vostès dos, fora d'aquí. Vinga, fora. No, sisplau. Deixi'm-me quedar, sisplau. Fora. Vinga. El primer oficial vol que anem tots a la seva cabina. Molt bé. Als bots no hi pot pujar cap home mentre quedin dones al vaixell. No s'entrebanqui. S'hauria d'afanyar una mica, senyor Guggenheim. El seu ajudant vindrà de seguida. És molt incòmode, això. Em molesta. Hauria de ser coberta, senyor. I el meu ajudant? On és el meu ajudant? Puc pujar, jo? Sí, endavant. Hi ha lloc per mi? Sí, pugi. Hola, bona nit. Penso que hem trobat bon lloc, eh? Obrin la reixa! Obrin la reixa! Volem sortir! Ei, es pot saber què fan? Calli d'una vegada i expulseu de la reixa! Ja n'hi ha prou, senyors! Ja està aquí! Apanyem-nos, apanyem-nos! Va, deixeu córrer i mireu de salvar la pell. No contesten? Encara no. Continuï llançant bengales. Entesos. Vinga, senyores, de pressa. Sigues valenta, ha arribat l'hora. Adéu. Que Déu et beneixi. Ves amb compte i cuida la Ginny. Mariners per tripular aquest bot. És la nostra. Preparats per arriar-lo. Vinga, avall. Només hi ha una dotzena de persones i n'hi caben 40. Si els han d'arriar, com a mínim, els podrien omplir. Va, som-hi.
Les dones i els nens a coberta. D'acord, les dones i els nens a coberta. Les dones i els nens a coberta. Meine Frau ist da drüben! Guaiteu! Guaiteu! Les barques ja se'n van! Només en queden 4! Hi hauria d'haver més! Escolti, Fourier, com... Aquesta era l'última. No hi ha hagut cap contesta? No. Deuen dormir aquella colla de brètols. Vagi a donar un cop de mà al senyor Murdoch. Sí, senyor. Que el senyor sigui amb nosaltres. Enrere! Sisplau! Enrere! Passi vostè, senyora. Només s'hi hauran d'estar una estona. Els homes no els passarà res. Enrere, sisplau, enrere! El capità m'ha ordenat que vingués. Porti aquest bot. D'acord. Vagi en compte que no s'enfonsi. Sí. Enrere, sisplau! Sisplau, senyora. Si no me'n surto, enviï això a la meva germana. Ja hi ha l'adreça. Vinga, sisplau. Hi pensarà? Si em permet. Vol dir que no és una mica pessimista. L'aigua està congelada. No aguantarem gaire estona. No tenim gaire bon joc aquesta vegada. Jo no he sigut mai un bon partador. Penso trobar lloc en un bot. Que tingui molta sort. És tot ple, aquest bot. Els dic que no hi ha més lloc. No queden places en aquest bot. Vagin cap allà. Preparats per arriar-lo. Estan a punt? Sí. Ja no queda ningú més. Avall! Un moment! Avall! Com està això? Igual que abans. El Carpathia ve tan de pressa com pot. L'Olímpic volia saber si anàvem cap al sud i si ens veurien. I el Frankfurt diuen que els en doni més detalls. Els idiotes encara no ho han entès. Perquè no és tan fàcil. La sala de màquines s'està inundant. No ens queda gaire estona. Digui-ho al Carpathia. Sí, senyor. I digui'ls que corrin. Sí. Tenim mantes a totes les entrades i estem preparant els salons per convertir-los en dormitoris. Però haurem de reagrupar els passatgers de tercera. D'acord. Un moment. Que els nostres passatgers no pugin a coberta. Ja serà prou complicat, només ens faltaria més gent. Col·loqui algú a cada passadís i digui'ls que si veig uns...
Què hi ha, Cotham? Notícies del Titanic. Tenen la sala de màquines inundada i s'enfonsen. L'operador del telègraf diu que ja no els queda gaire estona. El capità vol saber quant més trigarem. Digui-li que un parell d'hores. D'aquest bot. Comencin a arriar. A poc a poc. Ai, tingui això, senyora, posi-s'ho. L'ajudarà a entrar en calor. No, sisplau. Per mi no s'amoïni. Amb el greix que tinc, no tinc mai fred. Per què parem? L'oficial ha dit que no ens apartem gaire del vaixell. Si ens quedem aquí quan s'enfonsi, se'ns endurà avall. Doncs ajudi'm a remar i que porti el timó una dona. Aquí el que mana sóc jo, i el que ha de remar és vostè. Les dones també podem ajudar a remar. Oi que sí, noies? I tant. Així entrarem en calor. No sé si... Prou de comèdia, mariner, oi que vol gent que remi? Doncs aquí en té tanta com vulgui. De pressa. Gràcies. Només hi ha lloc per una. Ves tu primer. No, no. Tu tens nens a casa que t'esperen. No em facis Va, senyores, que ja no ens queda gaire temps. Gràcies. Compte. Molt bé. Preparats per Encara és arribar-lo? aquí, senyora Evans. La farem pujar al pròxim pont. Gràcies. Ja queda poc temps. Els han arriat tots? Queden els dos plegables. No hi ha temps de treure'ls dels pescants. Però quan s'enfonsi es quedaran flotant. Necessito gent per deslligar-los. Vosaltres dos, seguiu-me. Hi ha algú que no faci res? S'han de treure aquestes tanques. Va, 2 homes a cada tanca. Va, Jim, som-hi. Per què toquem si no ens escolta ningú? Durant els àpats tampoc no ens escolten, però bé que toquem, oi que sí, senyor? Diuen que és bo per la digestió. Exacte, perquè tranquil·litza els nervis. Va, la número 24. És prou bo, també, aquest. Si no saps ni el que veus. Tant se val, em
Senyor Guggenheim, i el salvavides? Era massa incòmode. Ens hem vestit amb la millor roba i estem preparats per enfonsar-nos com cavallers. Exacte, senyor. Però que no... En el cas que em passés qualsevol cosa, voldria que la meva esposa sabés que em vaig comportar amb decència. Mirarem de llançar-la per la borda. Ara estaven intentant fer baixar els 2 bots plegables. Si se'n surten, segur que hi haurà un lloc per vostè, senyora. Ho veus? Encara te'n pots anar. Fes-ho, sisplau. No. Vam començar junts i acabarem junts. És casat, senyor Andrews? Sí. I si la meva dona fos aquí, crec que faria el que li digués. Però segur que té fills. Això canvia una mica les coses. És possible. Permetin-me que els doni uns consells. No es quedin dins del vaixell fins al final. Posin-se la jaqueta salvavides i baixin fins l'aigua per les cordes que pengen dels costats. Si poden evitar-ho, no saltin. Quan siguin a l'aigua, apartin-se corrents del vaixell. Quan s'hagi enfonsat, els bots s'oraran. Gràcies, és el que farem. Una altra cosa. Jo portaria roba blanca perquè els puguin veure. No sé si intentarà salvar-se ell. Nosaltres sí que ens salvarem. Va, empenyem! Tots a la vegada, que quedin tibades les cordes! Tothom cap amunt! Au, vinga, nois, fora! Va, tothom cap a coberta! Estem sense energia. Ja poden pujar a coberta. Ara ja no hi podem fer res més. Abandonin el post i mirin de salvar-se. Vagin amb molt de compte. Queden rellevats. Bona sort. John! John! No serveix de res. No hi ha electricitat. Ei, tu! Jo també em vull salvar! Jo també em vull salvar! John! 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 Va, una mica més endavant. Molt bé. Ara agafeu fort les cordes i mireu que quedi ben recte. Vinga, Michael. Agafeu bé les cordes. No deixeu anar les cordes.
Deixeu-la estar, no hi ha temps. Mireu de deslligar la d'estribord, correu! Abandonin la nau! Abandonin la nau! On t'has ficat, mama? Correu! Cap aquí! Cap aquí! Això s'acaba, nois. Hem complert el deure. Ja ens en podem anar. Hertha, komm doch schon, wein nicht! Otto, warte nicht! Otto! Hem d'estar junts! Apartin-se del vaixell!
Auxili! Auxili! Hem d'anar cap a aquell bot! No pensa ni intentar-ho, senyor Andrews? Escolta, què hi fas tu aquí? Vull la mama. Au, doncs anem a buscar-la, petitonet. Vinga, vine amb mi. Que no puc! Agafi, senyor Farrell. Agafis fort. Vinga, senyor Farrell. Va, que ja som dalt. Vinga. No se separin! Apartin-se del vaixell! Allunyin-se del vaixell! No t'amoïnis, fillet. No aixafi la criatura, no aixafi la criatura. Tranquil. Deixi'm anar! Deixi'm S'enfonsa. Apartin-se! Allunyin-se! Guaitin, guaitin!
una pregària. Hauríem de resar. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Господи, благи животами, но Твои Сатана Элохем, Оле Баба. Senyor. El poder i la glòria pels segles dels segles. Trobarem la mama, ja ho veuràs que la trobarem. Es pot saber què coi esperem? Aquesta gent està agonitzant. No és ple el nostre bot. Anem a recollir els que puguem. Que està sonada, si ens hi acostem enfonsaran la barca. Ens faran volcar. No ens podem quedar aquí sense fer res. Vinga, noies, remeu! Sóc jo el que dona les ordres. No veu que es dirigeix a una senyora? Esclar que ho veig, però aquí sóc jo el que mana. No se'n posi gallet perquè el llanço per la borda. Au, som-hi, remeu! Sí. Però què volen, que ens ofeguem tots? Vinga! Deixa d'aquí! Marxem! Aquesta barca se'n torna a buscar supervivents. Val més que passem gent al vostre bot. Aquí ja no n'hi cap més de gent. Però què diu? Sí, hi caben 20 persones. Calli i faci el que li diuen. Perdoni. Compte. No passa res. Jo no em moc d'aquí, ni que... Senyora. Ja n'estic tipa. Em sap M'han molt de greu. fet acabar la paciència. Molt bé. Endavant, sisplau. Vinga, va. Molt bé. Continuo dient que els hauríem d'anar a buscar. Què vol, que ens ofeguem? Que no l'han sentit. Com a mínim, ho hauríem d'intentar. I vostè què en pensa? Jo crec que ja som prou gent aquí. No em trobo gens ni mica bé. És difícil de dir. Aquí només n'hi ha un de mariner. Crec que ens hauria de dir què en pensa. Potser si ens esperem una mica fins que es tranquil·litzi la cosa i llavors ho intentem. Què et vols esperar, fins que estiguin mig morts? Amb aquest fred no duraran gaire estona. Aquell barco de vapor que hi havia allà, el que llançava bengales. Què li passa? Que veig que ha desaparegut. Sí. Aquell vaixell de vapor que llançava bengales. Sembla que ha desaparegut. Han llançat més bengales? No, senyor. Molt bé, quina hora és? Les 2:45. Anoti-ho al diari. Sí, senyor.
pugis! Allunya't de la barca! Que no veus que ens faràs volcar? Molt bé, tranquil, tranquil. No t'acostis, doncs. Tu baixa! Fora! Fuig d'aquí! Que hi hagi sort. Que Déu us beneixi. No se'n vagi! Escolti, no se'n vagi! No el deixem pujar! Facin el favor de controlar-se! Fes-nos fora d'aquí, ja no hi cap més gent aquí dalt. Fes-nos fora! Fes-nos fora! Fes-nos el favor de callar! De moment no s'enfonsa això, però si no ens organitzem no trigarà gaire. Aquí tothom mira per la seva! Calla i fes el que et diu l'oficial! Tranquils! És vostè, Sparks? Sí. Quan creu que trigarà el Carpathia a arribar? Una hora llarga. D'acord. Comença a haver-hi marejada. Ens haurem d'organitzar. Escolteu-me bé tots. Un moment. Vinga, nois, que ja hi sou. Doni'ls un cop de mà. Sí. Agafin el nen. A l'esquerra. Quiets. Esquerra. Cap a l'esquerra. A la dreta. Cap a la dreta. Quiets. Aquí darrere n'hi ha un que és mort. Estan segurs? I tant. Sí, senyor. D'acord. Deixin-lo caure pel costat. A l'esquerra. No tant. No tant. Ara ja pot pujar aquest home d'aquí? Sí, pot pujar. A la dreta. A la dreta. Quiets. Gràcies, senyor. Ja em perdonarà, senyor. Ho fa el fred. Guaiti, senyor! Allà baix hi ha una barca! Quiets, va, quiets. A la dreta, a la dreta, a la dreta. És el xiulet d'un oficial. Mirem d'acostant-s'hi. Cap a estribord. Cap a la dreta, senyora. El meu fillet. Puja, el meu fillet. Aquell home que hi ha allà darrere està fumant. Ho trobo de molt mal gust, posar-se a fumar en un moment com aquest. La gent hauria de mirar de controlar-se. On és el meu marit? Estic congelada. Tinc fred per tot el cos. Quin fred que tinc. Ja l'hauríem d'haver trobat. Sí. No se'n veu ni rastre. Potser s'han equivocat. Iceberg cap a bord, senyor. Un grau a estribord. Un grau Menys a estribord. velocitat. Menys velocitat. Un grau a estribord. Allà es veu una llum. Llanci una bengala. Estem acabats. Vols callar? No tenim aigua, ni menjar. No tenim brúixola, ni mapes. No és l'estrella polar aquella d'allà? I de què ens serveix? Som massa lluny de terra. Això què ha estat? Un estel fugaç. O potser un llamp. Potser sí, un llac? Au, ves! És una bengala, guaiteu! Va, espera! Hi ha un vaixell que llança bengales. Seguin, sisplau, seguin. Podríem caure tots a l'aigua. Contestem-los. Guaita allà. Així. Així ho veuran. Aguanta una mica, que
ja estem salvats. Està llançant bengales. No, morir. Au, vinga, No que vull ja estem morir. salvats. Arribaran de seguida. Guaita, quines bengales. Quines bengales més boniques. Vol dir que és el Carpathia? No se n'alegra de veure'l? I tant que me n'alegro. Perquè encara sóc viu. Si hagués estat més a prop. N'hi ha tantes de suposicions. Mireu que no facis travades la corda! Si no haguéssim anat a tanta velocitat, o si haguéssim vist l'iceberg una estona abans, potser no hi hauríem ni topat. Oh, si haguéssim dut vots per tothom, en lloc dels justos per complir la normativa, les coses haurien anat d'una altra manera. Potser sí, però vostè no es pot culpar absolutament de res. Ha fet tot el que ha pogut i més. Vostè no és... Anava a dir que no és Déu, senyor Lightoller. Els mariners ja en som conscients. He navegat des de ben petit amb vaixells de vela i no és la primera vegada que naufrago. Sé de què és capaç el mar, però això és diferent. Perquè hem topat amb un iceberg? No. Perquè estàvem tan confiats. Perquè tot i que ha passat, encara no ens ho creiem. No em tornaré a confiar mai més. Per res de res. Déu Senyor Totpoderós, Pare de totes les misericòrdies, nosaltres, indignes servidors teus, et donem les gràcies amb humilitat i de tot cor per la bondat i l'amor amb què tractes tots els homes. Sobretot aquells que ara volen oferir-te les seves pregàries i donar-te les gràcies per la pietat que els has concedit. Si el Senyor no hagués estat a favor nostre, que respongui el poble d'Israel. Si el Senyor no hagués estat a favor nostre quan uns homes intentaven assaltar-nos, ens haurien engolit de viu en viu. Tan gran era la fúria que portaven. Se'ns haurien endut les aigües. La riuada ja ens passava més amunt del coll. Més amunt del coll ens passava la crescuda de les aigües. Beneït sigui el Senyor que no ens deixa caure les seves dents. Hem salvat la vida com l'ocell que fuig del llaç dels caçadors. S'ha trencat el llaç i tots hem fugit. El nostre auxili és el nom del Senyor que ha fet el cel i la terra. En les nostres penes cridem al Senyor que ens salvarà d'aquest perill. Mudarà el temporal en bonança, calmarà les onades de la mar i ens durà fins al port desitjat plens de goig per la calma retrobada. Enaltim el Senyor pel seu amor, pels prodigis que ha fet en bé dels homes. Donem gràcies al Senyor. Amén. Amén. Senyor? Som al lloc on s'han enfonsat. He pensat que potser voldria veure. Sí, gràcies. De moment només hem trobat un cos. La resta segurament se'ls han dut al corrent. Continuarem buscant supervivents fins que hàgim de tornar a Nova York. D'acord, quants n'hi ha de...? Ja els tenim tots comptabilitzats. Ara a bord hi ha 705 supervivents. Però em sembla que n'hi ha molts que ja arriben morts. 1.500 desapareguts. Sí, exacte. Perdoni, senyor. Ah, és vostè. Què vol? Missatge del Californian. Són a prop i han sentit això del Titanic. Volen saber si poden fer-hi res. Digui'ls que no. Que tot el que era humanament possible ja ho han fet. Però aquí no s'acaba la història, ja que el seu sacrifici no va ser en va. Actualment hi ha bots salvavides per a tots els passatgers, connexions radiofòniques permanents i a l'Atlàntic Nord, la patrulla internacional vigila les rutes marítimes per fer que siguin segures per a tots els països del món.